L'Escola de Segona Ensenyança d'Encamp posarà en marxa de manera imminent una prova pilot per controlar l'ús dels telèfons mòbils dins del centre. Tot i que la normativa del sistema educatiu andorrà ja prohibeix els aparells, el Ministeri d'Educació vol reforçar el compliment d'aquesta mesura amb accions concretes i efectives. Així, cada una de les 21 aules disposarà d'una caixa de seguretat on els alumnes deixaran el mòbil només arribar. Les caixes quedaran tancades amb clau i seran custodiades a consergeria fins al final de la jornada. Es tracta d'una iniciativa del nou equip directiu, que ha comptat amb el suport de les famílies i del propi Ministeri. Segons el secretari d'Estat d'Educació, Josep Anton Bardina, l'objectiu és fomentar un ambient més sa i centrat en l'aprenentatge. També ha destacat que el període de prova durarà tot el primer trimestre del curs i que si els resultats són positius, el projecte s'ampliarà després de les vacances de Nadal a altres centres, sempre respectant la seva autonomia. La directora del Departament d'Inspecció, Eugènia Duró, ha remarcat que la iniciativa encoratja la bona convivència i promou espais de relació més pedagògics, especialment durant els patis. Creus que retirar els mòbils a l'inici de classe pot millorar la relació dels joves amb la tecnologia i alhora el benestar digital i l'atenció dels estudiants? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.